Bona tarda a tothom. Avui estem aquí per presentar la gestió econòmica i fiscalització amb la firma electrònica en l'Ajuntament de Sabadell. Les protagonistes són realment l'interventor general de l'Ajuntament, la cap de comptabilitat. Doncs, quan vulguis, podem començar a fer la presentació. Y después ya pasaré al andaluz más tarde, en la segunda parte. Joan. Molt bé. Gràcies, Ceferino. I gràcies per l'esforç d'aquesta introducció. Bé, la ponència que us presentarem avui es tracta d'explicar-vos la nostra experiència en la implantació de la gestió econòmica i la fiscalització amb signatura electrònica a Sabadell. Responem així a una enverinada invitació d'ITOS, el nostre partner tecnològic amb tot el programari de l'àrea econòmica. I la veritat és que, malgrat estem en un moment de grans dificultats, totes les persones que ens dediquem a les finances públiques municipals, en aquests moments, doncs vàrem acceptar l'enverinada invitació, perquè en realitat doncs, aprendre compartint és un autèntic regal. Us presentaré breument, a veure si aconsegueixo saber com va això, que aquest... us presentaré breument l'estructura de la presentació. Farem una ràpida introducció pel que és pròpiament l'Ajuntament de Sabadell, si hi ha algú que no el coneix, els escenaris on la implementació ha tingut lloc. Acotarem una mica ja més concretament el que és el projecte, per després deixarem pas a donaré la paraula a la Montserrat, la cap del Servei de Comptabilitat, que us explicarà les vicissituds de la implantació. Jo tornaré a reprendre per fer quatre notes o per fer una menció especial de la fiscalització prèvia. Farem una petita valoració i acabarem, aquest és el nostre desig, esperem que tinguem temps i que els astres ens acompanyin, amb una demostració real del que estem fent en aquests moments. Pues bé, sense més preàmbuls, passaré a presentar-vos l'Ajuntament de Sabadell, encara que pel fòrum que veig aquí em sembla que és prou conegut de tots vosaltres. Però de recordar-vos, si més no, quatre o dues dades bàsiques. Tenim una superfície relativament petita, el 10,12% de Catalunya, i en comparació tenim una població i un pressupost desproporcionat per aquesta superfície. Com veieu, total tenim uns 190 milions de pressupost consolidat al màxim nivell, el que nosaltres anomenem nivell 3, és a dir, comprenent tots els graus de consolidació, i una població de prop de 208.000 habitants. Els empleats també són una mica desproporcionats a la baixa pel que fa al volum de població i pressupost. Quin és el nostre univers institucional en aquests moments, després d'una simplificació administrativa que hem tingut en aquests darrers anys? Bàsicament, doncs, l'Ajuntament com a entitat matriu, tres organismes autònoms, un d'ells s'ha d'anomenar específicament perquè és l'Institut Informàtic Ajuntament de Sabadell, i tres societats municipals, dos societats limitades i una societat anònima. Com dic, aquí hi ha hagut un procés de simplificació en aquests darrers anys, perquè, si no recordo malament, havíem estat en 8 societats municipals. Aquest univers institucional, si mirem amb la perspectiva del sector públic, del sistema europeu de comptes, tenim un gran sector d'administracions públiques, pràcticament la totalitat, llevat d'habitatges municipals de Sabadell, coneguda com Vimusa, que forma part del sector dependent. No obstant, a l'àmbit de la innovació, la nostra experiència, el que us presentarem avui, afecta únicament a les entitats subjectes a pressupost limitatiu, és a dir, l'Ajuntament i els tres organismes autònoms. Bé, ara explicaré breument quins són els escenaris en què aquesta implementació s'ha portat a terme, és a dir, quatre indicadors bàsics perquè podeu tenir una idea de quin és el moment tecnològic i organitzatiu en què això
s'ha portat a terme. Pel que fa a l'entorn tecnològic, aquestes són les dades del nostre sistema. Tenim 2 centres de procés de dades, 80 seus connectades, 50 servidors i un total de 1.412 usuaris. Pel que fa al model, voldria ressaltar el principi bàsic que informa tot el model, que és la integració. El principi d'integració és l'eix bàsic en què es construeix tot el model, és a dir, integració de dades i procediments. Pel que fa als aplicatius, tenim un sistema mix d'aplicatius propis i externs. Aquests aplicatius, aquest entorn, podríem distingir, per fer una distinció fàcil, simple, entre el que és gestió administrativa, on voldria destacar 2 elements molt importants per a l'Ajuntament de Sabadell, que seria el nucli i el CIE. El nucli constitueix el sistema de dades únics i sobre el que es construeix, repeteixo, tota la integració, i el CIE és l'aposta de l'Ajuntament de Sabadell per construir la contractació o l'expedient electrònic, entre el que trobaríem, òbviament, la contractació. Per tant, aquests 2 elements són molt importants per el que us diré a continuació. Pel que fa a la gestió econòmica financera, com veieu, tenim una relació especial amb l'empresa Itos. Vam adquirir el 2000-2001 el SicalWin com a sistema d'informació comptable. El 2006 vam adquirir el GPA com a eina de gestió patrimonial. El 2007, GPR, com a gestió d'elaboració de pressupost. I el GT, gestió tributària, és un producte elaborat als propis serveis d'informàtica de l'Ajuntament. El 2013, que és l'experiència que us anem a presentar, vam adquirir Firmadoc, Firmadoc BPM, que és la plataforma amb la que hem construït la gestió econòmica i la fiscalització amb signatura electrònica. Una idea que des dels serveis d'informàtica m'han recordat molt que ressalti, i així ho faré, és que aquests dos entorns es relacionen de forma integrada. Aquest és una altra peça bàsica del sistema de programaris de l'Ajuntament de Sabadell. Aquests dos entorns, l'extern i l'intern, s'integren. S'integren i ara veurem com, a través de la relació entre el sistema d'informació comptable, la Firmadoc i el sistema integrat d'expedients. Aquest és el gran repte. Per això he assenyalat en vermell quin és l'objectiu que, com ara veurem també, com us explicaré més endavant, ens hem fixat per aquest any 2015, que és desenvolupar l'expedient de contractació menor de forma integrada ja, com us deia, amb el CIE, sistema d'expedients propi de l'Ajuntament de Sabadell, Firmadoc BPM, com a gestió de procediments i com a relació amb el sistema d'informació comptable SicalWin. Quin és el moment de la nostra administració electrònica? A part del portal d'empresa, un portal dedicat a donar serveis i informació al món empresarial, tenim la seu electrònica en la que podem veure relacionat pràcticament els nostres serveis. Ara us donaré unes dades per indicar el volum dels mateixos. Sí que puc dir que des del dia 15 a les 7 del matí estan entrant factures electròniques a l'Ajuntament de Sabadell degut a la perfecta coordinació entre l'EFAC i FACE. No tenim cap problema. Pel que fa a les dades del 2014 d'aquesta administració electrònica que us explicava, perquè tingueu unes dades, insisteixo, del nostre moment electrònic, doncs mira, aquí en teniu unes quantes. Tenim 106 expedients mecanitzats, amb un total de 485 usuaris que utilitzen el CIE,
i hem tingut un volum de gestió a l'any 2014 d'aquests expedients de uns 35.000 expedients. Pel que fa a tràmits online disponibles, tenim xifrat 125, n'hem gestionat 22.750 i hi ha hagut prop de 19.250 pagaments online, repeteixo, en l'exercici 2014. En aquest marc tecnològic, una petita menció a l'estructura organitzativa. L'estructura orgànica de l'Ajuntament també s'ha simplificat. En aquests moments hi ha 4 grans àrees, però hi ha 25 centres gestors. I pel que fa a l'estructura dels organismes autònoms, aquesta és organització simple, un centre gestor per entitat. En total tenim uns 323 usuaris de l'entorn econòmic. El projecte. Anem a acotar ara més concretament quina ha estat l'experiència que us estem presentant. Bé, exactament aquestes paraules són l'objecte del contracte que vàrem realitzar a final del 2013. Es tractava d'implementar una plataforma de gestió electrònica de documents comptables integrada, torna a sortir aquesta paraula màgica, en el sistema municipal. Quins eren els objectius que ens vam fixar per assolir, que volíem assolir amb aquest projecte? Pues, en primer lloc, digitalitzar la gestió econòmica amb seguretat, és a dir, havia d'incloure sí o sí la signatura amb certificat electrònic. S'havia de garantir la integració amb el sistema d'informació comptable, per una banda, cosa relativament assumible, ja que el proveïdor podia ser el mateix. També havíem de garantir la seva integració amb el sistema de gestió d'expedients i amb la seu electrònica. Òbviament, havíem de poder tramitar la factura electrònica i ja, amb objectius més generals, doncs, havíem de contribuir a avançar en el que s'anomena la plena administració. Per assolir aquest projecte, vàrem realitzar la contractació el 5 de desembre de 2013 del producte Firmadoc BPM. Els requeriments que se li varen demanar en el plec de condicions en aquesta contractació els teniu aquí relacionats. Bàsicament, gestió documental, gestió de procediments, multientitat, gestió descentralitzada, fiscalització prèvia, molt important, que inclogués la fiscalització com un circuit integrat dintre del que era el projecte, és a dir, avui havien de poder realitzar la fiscalització de forma digital. Lògicament, havia d'incloure la signatura electrònica, arxiu de documents, serveis web i, altra vegada, la integració amb el nostre sistema propi de gestió d'expedients. De seguida ens vàrem donar compte que no podíem abordar el projecte, no podien ser molt ambiciosos en la implementació del projecte, sinó que, degut a la complexitat del mateix, és a dir, sent conscients de la dificultat del projecte que anàvem a assolir, havíem de ser prudents en una primera fase i vam tenir clar que ens havíem de limitar, havíem d'acotar a l'àmbit del mateix, almenys en una primera fase. Per tant, ens vàrem limitar a la gestió de les despeses pressupostàries. També vam ser conscients de no introduir millores en aquest moment de la implantació. És a dir, si els nostres circuits en paper eren més o menys perfectes, es tractava de traslladar-los a format digital sense introduir millores en aquest moment. Aquests desitjos més ambiciosos els reservem per una segona fase, que esperem que comenci mitjan d'aquest any, per posar una data, en la que pensem ampliar el projecte a la gestió de les despeses no pressupostàries i a la gestió dels ingressos. I, per suposat, introduir millores en els circuits de fiscalització. Ja veureu, quan la Montserrat us parli de l'esquema bàsic, en què la fiscalització que introduïm
o que hem digitalitzat és la fiscalització que realment tenia assumida l'organització en aquest moment. Per tant, si en la nostra cultura els reparaments pràcticament són inexistents, per no dir totalment inexistents, degut a la cultura de l'organització, on quan intervenció detecta algun problema o manifesta una disconformitat o es produeix una fiscalització negativa, en definitiva, el que l'organització té assumit com a tal no és l'inici del procediment de reparament previst al text refós, sinó que es produeix el retorn al centre gestor de l'operació prèvia de que es tracti i fins que no se soluciona la disconformitat, el procediment no segueix. Això, no obstant, no vol dir que no tinguem la intenció en aquesta segona fase, almenys la intervenció així ho espera, a desenvolupar el model que comprèn el text refós per tal que, en definitiva, sigui una cosa normal en la cultura de l'organització. Total, només fa, em sembla, que 28 anys, no?, que ha entrat en vigor aquesta llei, tampoc fa tant. No? I un altre objectiu que ens hem fixat per aquesta segona fase, que també pretenem assolir en aquest 2015, és la integració en l'expedient electrònic de la contractació menor. Aquí serà l'inici on vincularem, com us deia, a la gestió dels expedients amb el sistema comptable a través del FirmaDoc. I ara us deixaré en mans de la Montserrat Soler, cap del Servei de Comptabilitat, que ha estat i és la verdadera ànima impulsora del projecte en el dia a dia. Vinga, Montserrat. Gràcies al Joan per aquests elogis, però evidentment jo sola no ho he fet, ha sigut tot l'equip de comptabilitat i tota l'organització, perquè us podeu imaginar, el Joan va triar aquesta foto, que és molt representativa, perquè realment nosaltres, les persones, som molt petitones dins aquest entorn. A veure, la implantació, què hem fet? Primer vam mirar els circuits que teníem i hem intentat no fer canvis i hem definit, per poder gestionar tota la despesa, dos grans circuits. El de la gestió de les factures, des que entren en el registre comptable i ja no es belluguen d'intervenció en paper i en teoria haurien de funcionar tota la casa pel sistema, la devolució de factures als proveïdors, totes les incidències de les factures i, a més, això s'enllaça després amb la tramitació de la despesa. Nosaltres, el 2001, ja vam començar amb tramitació descentralitzada, treballem amb operacions prèvies de despeses fetes des dels centres gestors i tradicionalment fèiem la fiscalització en paper, venien els documents i d'això. El que sí, tot i no introduir millores, el que sí que hem introduït en aquest sistema és la fiscalització d'aquests expedients telemàticament, que a la intervenció només arriben en paper expedients que han d'anar als òrgans col·legiats, a Junta de Govern i a Ple, que us podeu imaginar que són els de gran volum i són els mínims. La major part dels expedients, la tramitació de les factures, d'això, tot això no arriba, que s'ha reduït molt la mobilitat del paper. Tema operació prèvies i definitives, com que ja el fer això i el convertir les operacions prèvies en definitives i això ocasiona el pagament, també tots els pagaments de la casa es gestionen a través de FirmaDoc. L'alcalde signa les relacions de PE, signa les ordres de transferència a través del FirmaDoc. Ja no se li pugen documents, assignatures, ni patracols, ni grans piles de justificants. Després hem hagut de parametritzar diferents perfils d'usuaris, tant en els centres gestors com a la intervenció, serveis econòmics, la tesoreria. Hi ha hagut una formació. Vam començar el projecte, allò a treballar conjuntament amb Aitos per la definició de tot això, el 24 d'abril i a l'11 de juny posàvem en marxa els tres organismes autònoms i el 16 de juny ja vam començar tota la tramitació de les factures
i de les despeses amb aquest circuit. Ha sigut un període molt curt i molt intens des de que vam començar a definir els DMPs i els circuits, aquell llenguatge més informàtic. Ha sigut molt curt i molt intens. Probablement hagués anat millor que hagués sigut alguna cosa més extens. Diríem que hem acabat la posta en marxa, perquè no tenim un consultor d'AITOS allà, però la posta en marxa encara continua. Ha sigut, està sent complicat. Tot i no fer canvis, el fet de posar tot el sistema en digital, evidentment els usuaris han hagut de canviar alguns xips, perquè el ser electrònic, si està definit que primer signa, primer valida o posa una mosca un tècnic i després firma el cap de servei i després va a l'interventor, no hi pot haver canvi d'ordre, a l'igual que amb les signatures dels documents de pagament. Si el sistema diu que primer firma la tesorera, després l'interventor i després l'alcalde, no és allò de dir, ara quan tinc aquest, canviem l'ordre, sinó les coses han de seguir un ordre. I de vegades aquests canvis de cultura, que abans en paper els tenies tots tres allà i es podia fer i anaves més ràpid, doncs ara, si el primer pas no està fet, és evident que el segon no. S'han hagut de tenir bàsicament dos grans circuits, un és el BMP de factures, l'altre el BMP de prefiscalització. AITOS, hem anat treballant i anant provant si funciona. Dels primers dissenys s'han hagut de fer ajustos perquè hi ha molt tipus d'operacions i s'han hagut d'anar modificant. I després configurar les entitats perquè són dos circuits, però dos circuits replicats a quatre ens i és una feina que s'ha de fer allò a cada un dels ens. Aquí una formació... una formació als usuaris, ja us explicaré una mica quin tipus de formació hem fet i el que dèiem de la posta en marxa i la posta implantació. Aquí, alguns probablement ja teniu present un quadret similar a aquest, que és el que ja teníem en el seu moment a la posta en marxa de CicalWin i de com fèiem la gestió descentralitzada de les despeses, perquè ensenyar-vos un dels circuits de dintre el FirmaDoc, la veritat és que suposo que els informàtics l'entenen, però l'interventor i jo, la meitat de vegades, veus molts circulets i el que sí que sabem és que acaba fent tot això, ho hem posat d'una manera més fàcil. El que hem passat, que tot aquest circuit es treballava íntegrament en papers a CicalWin, que depèn d'en quin moment el procés es fa a través de FirmaDoc, com pot ser tota la part de fiscalització. Però, evidentment, el que es fa a FirmaDoc fa uns canvis d'estat a CicalWin i s'ha d'anar interactuant en els dos aplicatius. Com deia l'interventor, nosaltres funcionem que perquè es pugui aprovar una operació ha d'estar correcta. Si no està bé, torna enrere. L'han de rectificar. Ara hem establert un pas, diríem, una no devolució, sinó una petició de documentació en la fase de fiscalització, que era el mateix de et deixo la carpeta aquí i ja em portaràs el document que signa, aquest també el tenim, i si no respon, doncs l'operació es torna a anul·lar i corregir i en molts casos han de tornar a començar el circuit perquè no era subsanable. Amb el tema dels centres gestors s'han hagut de definir rols, temes a l'administratiu que recepciona les factures digitalment. Algú em deia, no, és que jo no he de fer res. Abans, com et rebies el sobre de les factures registrades d'intervenció, qui les repartia? Jo. Doncs
tu mateix, per això tens aquest perfil, ara tens un perfil que tu reps totes les factures i les has d'enviar al tècnic o tècnics que han de fer les validacions o signatures. Quan parlem del validador de factures, el validador és l'equivalent de qui posava la mosca a la factura o de qui posava una primera signatura. Nosaltres hem establert que posàvem la validació i no dues signatures per un estalvi dels certificats digitals. Per signar cal un certificat digital. Quan vam començar, a part del certificat digital, que té el seu cost, vol dir tenir instal·lat un lector de certificat a l'ordinador. Ja heu vist que els usuaris en l'entorn econòmic eren nombrosos. Definir qui signa les factures, hi ha departaments que abans de que signi l'operació comptable, un responsable administratiu valida, el signador d'operacions comptables, que nosaltres tenim un acord que indica en funció de cada servei qui és la persona autoritzada per fer aquestes operacions i definicions de rols específics. Els tradicionals, interventor, tesorer, el secretari, de moment no el tenim integrat en aquests circuits, l'alcalde. I després també una definició de signatures en funció del centre gestor. Som una organització complexa. Han sortit que tenim 25 centres gestors, però els 25 centres gestors us podeu imaginar que no són uniformes. Tenim un gran centre gestor d'espai públic on hi ha 50 o 60 usuaris, doncs aquí s'han d'establir unes regles diferents que són les que vol el departament, tal com té la seva organització, per si hi ha més validadors o més firmadors. I després hi ha serveis com més concrets, un centre gestor per ser esports, que tenen una tramitació més simplificada, que el cap de secció signa la factura i el cap del servei signa la proposta de despeses. I ja no intervé ningú més. Però això i el sistema ha permès que no s'haguessin de replicar totes les estructures de signatura igual a tot arreu. Això també ens ha provocat els maldecaps de la configuració del sistema, però ara està més o menys funcionant. Vam fer una formació amb el període que heu vist una mica bastant compacta, tres usuaris d'intervenció vam rebre formació d'administrador, l'administrador és el que s'encarrega de fer-ho funcionar i d'anar arreglant les incidències que passen amb la posta en marxa d'operacions que queden penjades, de no sé què. La veritat és que els tres administradors hem tingut una càrrega de feina molt més gran de la que prèviament ens esperàvem. Però bé, ho hem anat suportant. Ara, fa un mes, es va incorporar un tècnic de sistemes al departament que ens hagués anat bastant més bé que hagués estat a l'inici del projecte, una persona amb formació informàtica i que això en aquest últim mes ens ha ajudat molt. Després vam fer una formació específica als usuaris d'intervenció, tesoreria i serveis econòmics, que són un total de 24 usuaris, una formació de 6 hores, perquè la feina d'aquests usuaris és diferent a la feina del centre gestor. Montserrat, digue'm. Mira a veure si pots avançar una mica, perquè si no, no tindrem... Vale, sí, usuaris de centre gestors amb 3 hores i usuaris validadors. I perquè veieu una mica el volum, tenim 198 usuaris SICALWIN a l'Ajuntament i 300 a Firmadoc. S'han validat, tenim 70 usuaris que signen, s'han fet un munt de documents, el sistema genera molts documents, hem fet unes estadístiques de tramitació, surten uns terminis mitjans amb el període d'implantació relativament curt, relativament, però tenim expedients que han anat d'això. Estem encara, tot i fer 6 mesos, encara no hem arribat al ple funcionament i per poder fer una gran valoració. Ens queda més. Torno la paraula a la fiscalització prèvia, perquè l'interventor us vol explicar aquesta part més específica.
Bueno, la veritat és que no m'estendré molt, simplement dir que es tracta d'una fiscalització prèvia limitada, d'acord amb les bases d'execució. Tenim problemes de temps, si no ens han avisat que el control del temps és escrupulós i per tant volem ensenyar-vos la demostració pràctica i avançarem molt ràpidament. Aquí tenim els elements a validar pels serveis de control intern. Bàsicament, com repeteixo, es tracta d'una fiscalització prèvia limitada, ens limitem a controlar, a verificar aquests 4 o 5 elements. El resultat de la fiscalització, per la raó que us deia abans, només pot ser favorable o favorable amb observacions. En el cas que hi hagi una disconformitat, el document és retornat al centre gestor fins a la seva correcció. El sistema funciona així i no m'estenc aquí perquè ara en Ceferino us ho explicarà més directament en la demostració pràctica. Aquí tenim un model d'informe de fiscalització que tampoc m'estenc per donar pas a dos breus reflexions. Problemes que hem tingut. Problemes tècnics, que ja analitzareu si algú té la paciència de tornar-lo a mirar. Bàsicament, si iniciem un projecte d'aquest tipus, necessitem recursos tècnics. Bàsicament, lectors certificats i, sobretot, pantalles per al personal d'intervenció que ha de fer aquesta tasca de verificar online, ja no té el paper a la taula, sinó que ha de fer amb una única pantalla aquest doble joc. Doncs pensem que si volem tirar endavant un projecte d'aquest tipus necessitem pantalles. Una altra qüestió molt important. L'administració del sistema, hi ha hagut moments que ens ha portat pràcticament al nostre col·lapse de la capacitat de treball. Tots els serveis de comptabilitat pràcticament absorbits per les incidències i per l'administració dels usuaris. Què vol dir això? Que ha nascut una nova necessitat d'intervenció que és la d'un tècnic de sistemes i procediments. Nosaltres vàrem incorporar un tècnic ja en el mes de desembre per resoldre, per ajudar, per tirar endavant a totes aquestes incidències. Temes pendents no m'entretinc perquè ja els hem anat explicant. Sí que dic que, en definitiva, un projecte, la gestió econòmica i amb signatura digital, evidentment és un pas imprescindible per tirar endavant la factura electrònica, és un pas imprescindible per tirar endavant el desenvolupament integral del CIE i és un pas imprescindible per avançar cap a la plena administració electrònica. I ara, sense més preàmbuls, doncs passarem a la dita aquella de que per a mostra un botó en Ceferino ho conduirà un supòsit real de signatura electrònica. Queríamos terminar la presentación los últimos 3-4 minutos con una firma electrónica real. Entonces, Joan va a firmar con el móvil un informe de fiscalización que hemos puesto en firmado, conectados directamente con el Ayuntamiento de Sabadell. Esto es una conexión directa, o sea, sí, no, espero que no falle ahora la conexión. No es grabado en vídeo, no es PowerPoint. Estamos 7 personas aquí pendientes de que esto funcione, 2 en Sabadell y 1 en Houston, por si hay que decir tenemos un problema. Yo espero que no haya que llamar a Houston. Entonces, tenemos distintas operaciones aquí de informes de fiscalización que podrían verse. Este sería el firmadoc en la versión escritorio, pero uno de estos documentos, en lugar de firmarlo, que se podría firmar aquí con la versión escritorio, lo va a firmar Joan con la versión móvil y veremos después que simplemente que la operación, que el informe de fiscalización queda firmado, desaparece la bandeja de entrada y aparece un nuevo documento que en función de la tipología y de la fiscalización que han establecido, por ejemplo, si firmamos la operación 186, se generará una operación AD sobre crédito disponible, ¿verdad, Monse? Entonces, Joan, si quieres, pongo el móvil y firma la operación. Ya veo que estás viendo los documentos, la versión móvil del firmadoc, lo que te aparece, según la parametrización que se haga, son unos datos del documento, no aparece el informe completo. Entonces, esto, bueno, aquí hemos decidido que se enseñe en 4 o 5 campos. Si quieres, activa, ves, enseña, dale al botoncito del ojo que se vea que puedes ver el documento. Voy a abrir el documento. Efectivamente. 186, ¿has dicho? Sí.
uno arriba, uno abajo. Si firmas el 185, tampoco pasa nada. Bueno, pues entonces voy a firmar el 189, ¿te va bien? Sí, cualquiera. ¿Ves? Aquí están todos los pendientes. El 189 no lo tengo pendiente. Ese no tiene ni el reintegro. Prueba con otro. Vamos a buscar el 186, que no me trae un... Aquí tienes el 187. Pero no, pero ese es el informe helado, ya, sí. Ese es el helado que también lo tiene. Este es el ADO que está pendiente, que está aquí abajo. Los documentos que salen en la versión firma son los mismos que están en la versión escritorio. Aquí tienes el 186. Dale al botón del ojito si quieres para ver el documento. Que es este de aquí y de atrás, el que está firmando. Bueno, podría ver el documento efectivamente ahí en el móvil o en la tableta. Podría ver la documentación anexa al expediente que ha podido venir desde el SIE, desde el Sistema de Gestión de Expedientes del Ayuntamiento. En la propia herramienta se puede anexar documentación que ahora podría ver el interventor. Hay unos botones, bueno, que ahora no nos vamos a meter aquí, pero puede ver toda la carpeta del expediente en el móvil. Pero, en definitiva, bueno, si ya tiene firmas anteriores aquí, lo que haría es terminar de firmarlo con el... ¿Puede firmarlo? Si usted lo cree conveniente, claro. Yo, como señor interventor, pues... El certificado lo tiene instalado en el propio móvil, es un certificado que está ya instalado, en este caso en Android, en el móvil. Ha sido aprobado satisfactoriamente. Ahora podría ver el documento, pero... Vale, pues vamos a ver, ahora vamos a refrescar aquí. No sé si estamos en directo en la TV3, para que ahora se vea que esto desaparece el 186. Efectivamente ha desaparecido de la bandeja de firma del interventor. Y aparece por el sistema de fiscalización que tiene el ayuntamiento. El documento AD generado para que se anexe al expediente y pase, bueno, al procedimiento que tenga que pasar. No sé si queréis comentar algo más, ¿verdad que no? Porque además justo 2 minutos antes incluso de lo previsto. Sí, dime. Enseña los expedientes, que se vea. Ah, sí, que se vea el expediente. Este mismo. Ampliar. Ampliar. Y aquí en la parte inferior derecha vemos que está todo el expediente. Si fuera un ADO, pues se podrían ver las facturas anexadas. En este caso es un AD, el informe de fiscalización, el pliego de condiciones en el caso de que se haya anexado, porque sea un procedimiento donde se ha incluido el pliego de condiciones. Entonces, en cualquiera, fichas, aquí está por tipología de documentos, podríamos ir abriendo y ver esto. Aquí toda la historia relacionada, lo que hemos estado viendo, en fin. Que nada más, queríamos terminar que no solo fuera un PowerPoint, sino que se viera un pequeñito ejemplo, no todo el proceso, pero una firma con el móvil. Ha funcionado aquí a 4 o 5 metros, mira, no está mal. Pues muchas gracias por la asistencia a todos.